Em dic Cristina Pérez, soc tutora de 5è de primària, però també soc especialista en programació i robòtica des de 1è de primària fins a 6è. La programació i la robòtica al final necessiten espais reduïts i un seguiment molt personalitzat per poder-los acompanyar en el procés, sobretot els més petits. Llavors el que fem és dividir dues classes en tres, per tant reduïm ratios d'alumnes i a partir d'aquí comencem a introduir-la, doncs uns fan robòtica, uns fan programació i els altres fan escacs, que al final també va una miqueta vinculat tot això amb el pensament computacional. Una de les primeres activitats que fem, per exemple, a programació, és que els hi demanem que ens expliquin quins són els passos que segueixen al matí quan es renten les dents. Algo que és molt evident per ells, que et diuen doncs poso la pasta al raspall i me'l poso a la boca i em raspallo. Llavors és en aquest moment quan fem tota la reflexió de realment fem aquest procés, com movem la mà? Llavors, mica en mica anem desglossant tot el que és el procés de la programació. És una manera per ells molt evident de veure com ho fan. Per altra banda, amb la robòtica, ells ja han treballat la pivota infantil, per tant, el tema de direccionalitat ja el tenen molt controlat. Llavors introduïm un nou robot, que és el Probot, que el Probot el que ens permet és dibuixar tot el que ells han programat i alhora també treballar els angles. Els angles és veritat que és un concepte potser molt abstracte perquè ets tan petits, perquè encara no saben mesurar amb el transportador, però sí que és veritat que comencen a veure el tipus de gir i amb el robot, que a més és un element supermotivador, doncs els permet aprendre i conèixer i desenvolupar i conèixer aquest concepte també. A més, el fet de compartir, perquè generalment compartim aquests moments amb companys, es poden autocorregir i junts arribar a una conclusió. Lo interessant d'això és que, a més, els alumnes veuen que l'error no és una equivocació, sinó que l'error és part del procés d'aprenentatge. Si jo m'equivoco i ho provo d'aquesta manera o ho provo d'una altra, doncs estic aprenent i, per tant, l'error no és una sanció, sinó que és part de tots els processos d'aprenentatge. Totes les persones, en realitat, tenim les coses que se'ns donen millor i que ens agraden i que, per tant, les potenciem i crec que és part de la riquesa que tenim a l'escola i a la societat. Llavors, per suposat, tots els profes, i més en una escola com aquesta, no? Tenim ganes d'aprendre i de millorar i de contagiar-nos dels uns dels altres. Per exemple, jo amb tot el que és més a nivell artístic, plàstica, doncs no és el meu punt fort, llavors intento aprendre, però sí que és veritat que potser prefereixo fer un disseny artístic amb un robot que fer un mural amb pintura i pinzells, perquè no és el meu punt fort. Llavors, jo sí que penso que és important que ens contagiem entre nosaltres i sobretot que ens ajudem. O sigui, al final, si a un company o una companya meva li toca fer programació i no li agrada o no se li dona bé o no se sent prou còmode, segurament treballant amb això, doncs el que fem és fer-ho junts, programar coses conjuntament i a partir d'aquí doncs dir, mira, tirem per aquí, cap allà i portes més tu en aquest sentit doncs la direcció del projecte. En canvi, potser en un altre projecte més artístic que a mi potser em costa més estirar, doncs sé que tinc qualsevol dels meus companys i companyes que m'ajudarà a tirar endavant. He de reconèixer que a mi l'estim m'agrada molt, a més jo crec que és molt la meva branca. Ho treballem de moltes maneres, sempre amb els projectes. Els projectes per nosaltres són un punt molt fort de l'escola i jo hi crec profundament en el treball per projectes. Penso que desenvolupen unes competències i unes capacitats dels nostres alumnes brutals. O sigui, jo crec que és una cosa que com a escola hem reflexionat molt i com a equip hem reflexionat molt. I sí, jo crec que aproximar tant als nois com a les noies i donar-los la possibilitat de conèixer, de tocar, de buscar-li la part positiva, em farà que hi haguin moltes més noies que tirin cap a aquest sector i que descobreixin aquesta part, perquè ara ho tenen igual a l'abast que els nois i que, per tant, jo crec que no és un tema genètic, sinó és un tema de possibilitats i que tindran segurament.